Bones, sóc l'Arnau García, sóc jugador de les Jonqueres de fa 3 anys, sóc jonquerenc. Us recomano que compreu el llibre dels 100 anys de la Unió Esportiva de la Jonquera, que ha escrit en Joan Budó Pare. El podeu aconseguir cada diumenge als partits de la Jonquera o a la web oficial.